Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes, benvinguts a Distàncies Curtes. La mobilitat, a peu, amb tracció animal i finalment mecànica, és la clau per fer que realment les distàncies siguin curtes. Durant tota la història humana ha estat una constant evolutiva per l'alimentació, pel treball, pel lleure, també per les conquestes pacífiques, les bèl·liques. Recordem que el primer tren del món va començar a rodar el 1825 a la Gran Bretanya. A la península Ibèrica el ferrocarril va arribar al 1848. Va ser la línia Barcelona-Mataró amb locomotores de vapor angleses. El nostre convidat s'ha convertit amb el pas dels anys en un expert i també en un activista del transport públic. És membre de l'Associació per la Promoció del Transport Públic. És enginyer i ha estat polític. Analista d'inversions a Agrocaixa, una divisió de la Caixa, regidor a l'Ajuntament de Reus, diputat al Parlament de Catalunya, president del Consorci d'Aigües de Tarragona. També ha estat vinculat i està vinculat a diverses entitats cíviques. Als anys 80 va ser un ferm antinuclear, contrari a la incorporació d'Espanya a l'OTAN. Militant als anys 90 d'Iniciativa per Catalunya, Partit Ecologista Verd, recordem, hereu del PSUC i del ecosocialisme. Daniel Pi i Noia va néixer a Barcelona, però va desenvolupar bona part de la seva vida a Reus i al Camp de Tarragona. Ara viu una mica més lluny, però no ha desconnectat d'aquí. Daniel, benvingut. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Dèiem que no has desconnectat del territori, tot i que ara vius a la Garriga. Sí, la vida a través de les necessitats familiars sembla que em vol empènyer cap al nord, però jo em resisteixo. De fet, tinc família aquí, tinc la filla, tinc els nets i tinc molta activitat. Per tant, passo mitja vida amb la mobilitat, en el tren, anant i venint de Barcelona i una mica més amunt cap a Reus, i de Reus i Tarragona cap a Barcelona i una mica més amunt. Creus que seria bo recomanar, que els metges recomanessin mobilitat, és a dir, el moure't pels territoris per veure gent diferent, circumstàncies diferents, no quedar-te a la teva illa, no quedar-te a la teva rajola? La vida és mobilitat, i de fet la mobilitat és allò que passa quan volem estudiar, quan hem de treballar o quan ens volem divertir. I llavors immediatament, doncs, això vol dir socialitzar, vol dir quedar amb gent i vol dir, per tant, bellugar-se. I aquest bellugar-se és el que ens porta a la mobilitat. Si a més estem parlant de distàncies curtes, com el programa, i els fem amb mobilitat activa, doncs molt millor, perquè a més de socialitzar i de passar-nos-ho bé, a més millorarem la salut. I si no, necessitarem uns artefactes mecànics que ens facin que aquesta necessitat de mobilitat sigui plaent, fiable i agradable. Amb el Daniel parlarem de mobilitat, com ara parlarem també de política, i comencem per la mobilitat. Darrerament han sorgit algunes veus crítiques a un projecte que era llargament esperat, que ha donat bons titulars, que és el tramcamp que impulsa la Generalitat i que ha de generar una mena de transport interurbà que uneixi amb facilitat Tarragona, Salou, Vilaseca, Cambrils, Reus, però resulta que el sector del transport privat diu que és una obra faraònica, que no tindrà retorn. I l'Ajuntament de Salou diu que ni parlar-ne de catenàries pel seu terme municipal. Què en penses d'aquesta situació? Aquest territori nostre és una mica especialista en tirar-se trets al peu. Això ho hem fet històricament. Pensàvem que Tarragona havia de tenir una estació de l'AVE, s'havia de fet quan s'estava projectant l'AVE, i llavors potser ens hauríem fet cas, com van fer el cas a Saragossa, com van fer el cas a Lleida, com van fer el cas pràcticament a totes les altres ciutats. Però no es va fer, es va tirar per la política de campanar, jo la vull a l'aeroport, jo la vull a sota d'un pi, i al final la van posar al ministeri i li va semblar, i ens vam quedar sense. Després, el següent tret al peu va ser quan es va posar el tercer fil. El tercer fil que puja al corredor mediterrani, es va programar fa uns 10 o 12, potser ja 15 anys, havia de servir per les mercaderies. I alguns vam dir, escolta, si això ho aprofitem per fer-hi passar també trens de viatgers, cosa que requeria una connexió a l'àrea del Penedès o a l'àrea d'Altafulla, doncs això ens permetria tenir trens d'alta velocitat i de llarg recorregut a l'estació de Tarragona. Però no ho vam fer. I per tant es posarà això en marxa, però només servirà per les mercaderies. I ara sembla que tenim ganes d'allò que no hi ha dos sense tres, doncs el mateix. Mira, al Camp de Tarragona tenim una mobilitat molt petita en transport públic.
perquè el transport públic entre les poblacions no s'adequa a les necessitats de les persones. El tramcamp no és la solució, forma part de la solució. Ens porta un eix en el qual hi ha demanda i ens permet fer-lo amb un sistema de transport amb major capacitat, amb major fiabilitat. Però és que, a més, i això fa riure que ho haguem d'explicar, és que venen i ens el paguen. És que aquests ajuntaments que es beneficiaran d'aquest sistema de transport no han de posar un euro. Ve una altra administració i es gasta els diners. Però és que, a més, amb això es podrà fer una operació urbanística de relligar determinats territoris per on passava la via. És una sort. Altres ciutats s'estarien pagant per tenir això. I quan parlem de catenàries, les catenàries no són un caprici. Un tramvia amb catenària és un tramvia que pesa molt menys perquè no ha de portar bateria. Com que pesa molt menys, és molt més eficient energèticament. Com que pesa molt menys, accelera molt més ràpid, frena molt més ràpid i, per tant, té uns menors temps de recorregut. Però és que, a més, quan frena, com que té catenària, l'electricitat que genera pot anar a la catenària i es recupera. No estem parlant d'unes catenàries de Renfe, estem parlant d'un filet que se'n vagin a les 172 ciutats europees que han posat tramvies moderns i que vegin com són, perquè sembla que no s'espantaran tant. Però això que ens ve, que ens ho fan, que ens organitza el nostre transport públic, home, té dues classes d'adversaris. El primer, que pot ser interessat, legítim però interessat, els que actualment estan prestant el servei, els autobusos, que aquí alguna companyia hi pot tenir, si no sap fer bé les coses, hi pot tenir perdre. És un lícit però interessat. I la segona, la miopia política increïble, concretament en aquest cas el més paradigmàtic de l'alcalde de Salou, que després d'haver aconseguit que una estació que movia 600.000 viatgers l'any hagi passat a moure en 150.000 a Port Aventura, per tant, hem perdut les tres quartes parts dels viatgers en tren del seu terme municipal, com que no en té prou amb això, ara s'ho posa en el tramvia. D'alguna manera, Daniel va ser, diguem-ne, el pare putatiu d'aquest projecte. Quan va acabar la vida política, es va erigir una mica en portaveu d'aquest tramcamp fa potser ja uns 15 anys. No, jo considero això exagerat. Hi ha molta gent que ha treballat per aquest projecte en diferents moments i en diferents fases. Sí que és cert que les entitats que defensem el transport públic és un projecte que sempre l'hem vist amb molt bons ulls i que sempre l'hem anat mantenint. A vegades amb més bon acompanyament i a vegades doncs, més en solitari, però afortunadament és un projecte molt, molt col·lectiu. I també haig de dir una cosa. A l'equip de la Generalitat, que en aquests moments empenya el projecte del tramcamp, és tècnicament molt sòlid, però a més estan molt convençuts dels que estan fent. Suposo que per això són capaços d'aguantar actituds tan curtes de vista com la d'alguns ajuntaments d'aquests que hem esmentat. Tots aquests beneficis que tu estaves descrivint, els ciutadans els deuen entendre perfectament, no? Perquè al final són els beneficiaris. Costa d'entendre aquesta resistència per part de les administracions, però sobretot els seus representants polítics, que s'omplen la boca de dir el nostre pla d'acció posarà en el centre el ciutadà. Sí. Això com es menja? Perquè és una situació, diguem-ne, contradictòria. Perquè és molt fàcil de llançar falses idees. I abans, fora de micro, potser ho comentàvem, no? Jo llenço una idea. Això és una inversió faraònica. O algú es molesta en mirar el cost i algú es molesta en comparar-ho, i llavors, escolti, és que d'inversions faraòniques, però inútils, aquí en el nostre territori en tenim un munt. Unes quantes. Tirem el francolí amunt, trobarem a la dreta un viaducte que ha costat un grapat de centenars de milions d'euros i que avui per avui encara no hi ha passat cap tren, el que connecta el corredor del Mediterrani amb Saragossa. Potser servirà algun dia d'alguna cosa, no desespero, però de moment encara està per inaugurar. I no és l'únic cas, n'hi ha molts altres. Quan parlem d'infraestructures, l'import sempre puja molt. Però nosaltres, i en aquest cas em refereixo a un exemple pràctic, el tram de la Diagonal del tramvia val el mateix que una estació de metro de la línia 9. Per tant, cuidado quan estem dient inversió faraònica. És una inversió d'uns diners importants, però que llavors el que s'ha de mirar és el retorn que té, la capacitat que té de generar passatge, la capacitat que té de generar nous usuaris, que això és una cosa que l'hem après, que quan dones més servei, no només és que t'hi pugin els d'ara, t'apareix gent que ve d'altres llocs o nova mobilitat. I això és una mica el que ens costa bastant d'explicar, però ho anem intentant. Quan va néixer aquest projecte, si parlem de fa una quinzena d'anys, d'alguna manera anava associat a la visió de Camp de Tarragona com a unitat.
Per tant, des d'aquest punt de vista, era una mica visionaris, perquè ara això mateix és el que abanderen els alcaldes de Tarragona i Reus. Efectivament, i que a més no ens podem quedar només amb el tema del tramcamp. Això, perdoneu, però és allò molt matemàtic. El tramcamp és la condició necessària, però no suficient perquè tinguem un bon projecte, un bon sistema de transport públic. Però a partir d'aquí hem de ser capaços de sumar-hi el tren amb uns bons enllaços i el tren que funcioni, i sobretot hem de ser capaços de sumar-hi els autobusos. I una altra cosa que és molt important. Ningú anirà del barri Gaudí de Reus fins als barris de Llevant de Tarragona si ha d'agafar un autobús urbà, un autobús interurbà i un autobús urbà, que és l'esquema actual. Per tant, ara que precisament de cara al 2028 es renoven les concessions d'autobusos i totes aquestes històries. Això ho he sentit unes quantes vegades, bueno, de gent anònima, i veurem qui és capaç de ponerle el collar al galgo. T'asseguro que jo no m'hi jugo... Perquè és una oportunitat. Allò tan radiofònic de no m'hi jugo un pèsol, jo no m'hi jugo un pèsol, eh? De que això s'acabi fent, s'hauria de fer, però veurem si es fa o no. Però en tot cas, ho hem d'aprofitar per trencar aquestes barreres. Que l'autobús de Tarragona no pugui arribar a l'estació del Camp, a l'estació o l'urbà, és absurd. Que l'autobús de Reus no pugui pujar fins a Castellvell, és absurd. I que un autobús urbà no pugui fer un recorregut urbà per Reus, entrar a la Canonja i arribar fins a Tarragona, és absurd. Però en aquest moment està prohibit. En aquest moment està prohibit. Això és una cosa que l'hem de superar. Si som capaços de fer això, si som capaços de fer allò que altres llocs ja ho donen per normal i per suposat, de que baixes d'un transport i et trobes l'altre i que la informació està ben coordinada i els horaris estan ben coordinats, el que ens trobarem és que tindrem demanda pel nou tramvia i per molt més. A més, cal buscar també un fil de coherència amb aquesta exigència de protecció del medi ambient. Diuen, hem de treure cotxes de les carreteres. Com hem de treure cotxes de les carreteres si en aquests moments una persona per anar de Tarragona o de Reus a Barcelona, amb el millor dels casos, a no ser que vagi amb AVE, que té uns altres condicionants, tardarà 1 hora 45 minuts? Sí. Això, diguem-ne, per la gent que per raons laborals s'ha de desplaçar o per raons familiars, això és un hàndicap. Evidentment. El que passa és que estem en un moment amb la xarxa ferroviària en què ens passa una cosa molt estranya. S'estan gastant més diners que mai. I això és cert. Durant molts anys no s'ha invertit. Ara s'estan gastant molts diners. I és veritat. Al mateix temps, el servei és pitjor que mai. I això no és una contradicció. Aquí es donen dos fenòmens. Primera cosa, quan fas obres i n'has de fer moltes perquè en tens moltes dependents, les obres amb un sistema rígid com és el ferrocarril vol dir tallar vies. Col·lapse. Vol dir, per tant, que empitjores. Però la segona cosa és el que jo li dic, l'efecte tornavís. Tu fot no sé quants anys que no t'acostes a una màquina de casa teva i t'hi acostes amb un tornavís, cau tot. Canviarem a la senyalització de l'estació X. T'hi acostes amb el tornavís... Et peta la senyalització, et peta el canvi de vies, et peta el cable, set de llonces, amb la qual cosa ens trobem que en aquests moments es dona aquesta paradoxa. S'està invertint molt, potser no sempre bé, però en tot cas s'està invertint molt, per poder tenir un millor sistema ferroviari, però el avui per avui encara és dolent. Bueno, d'alguna manera... Tot això es reflexa el que estem comentant ara del que has viscut políticament, en el sentit de quan és diputat en els temes de sostenibilitat, amb residus, amb aigua, per tant, amb mobilitat, es podria obrir l'angular per veure també l'acció de Daniel Pi en el curs dels anys al Camp de Tarragona en temes tan sensibles com aquests. Clar, i que avui en dia encara són temes en els quals tenim molt camp per recórrer. És a dir, el que passa és que potser avui en dia en parlem més, jo no estic dient que hi posem més solucions. Fa uns anys, ecologista, era una mica estrany. Érem allò, sempre se'ns feia la conya, els que volíem tornar a la caverna i aquestes coses. Avui en dia el discurs, que no la realitat, està integrada. Tothom es preocupa. Avui en dia parlar de canvi climàtic ja no ets un raro. O parlar d'economia circular, o parlar de reciclatge, o parlar de tot això. S'ha integrat en el discurs. S'ha integrat a la realitat. Tinc els meus dubtes. Posarem un exemple. Dels cotxes que es van matricular a Espanya l'any passat, un 5% són elèctrics. En el mateix període de Portugal han matriculat un 43% dels cotxes que s'han matriculat són elèctrics.
Però és que, a més, no ens podem quedar només amb... els cotxes encara que siguin elèctrics, perquè un cotxe elèctric té un cost energètic de construcció que si està parat no té sentit. Hem d'avançar amb sistemes de transport públic, hem d'avançar amb les mercaderies, i en parlem molt, però les dades són per plorar. I, per tant, ens queda amb el tema de creure'ns la necessitat de que vivim un planeta amb recursos finits i que, per tant, hem d'adaptar la nostra vida en això, que no vol dir perdre qualitat de vida, doncs aquí encara ens queda molt camp per córrer. Falta informació en els polítics a l'hora de prendre decisions, però falta, sobretot, convicció i resistència a l'hora de prendre decisions raonades, fonamentades, malgrat que provoquin queixes. Hem vist molts exemples en què minories, diguem-ne, molt sorolloses, fan de barrera respecte a una iniciativa que, amb dades, seria beneficiosa per la majoria, no? És impopular, això. Sí, això és impopular. Clar, els que hem passat per la política, però ja no hi som, afortunadament, els que hem passat per la política i no som, ho tenim molt fàcil per contestar i dir sí, falta això. És cert, falta a vegades capacitat per dir, escolta, això hem de ser capaços de tirar endavant. Però jo me desvio més l'atenció cap al tipus de societat en la qual estem en aquests moments, que és una societat que no vol sentir determinades coses incòmodes. Per tant, jo em pregunto, ara imagina't que sortís una persona molt intel·ligent, superben intencionada, superben informada i amb ganes de fer coses, i que a més doncs, estigués disposat a sacrificar la seva vida personal per la política... Jo no sé si trauria gaires vots si es dediqués a explicar que les coses són complexes i que a vegades doncs, les que demana el grup A i el que demana el grup B és incompatible i, per tant, has de prendre una decisió. Normalment, el polític el que es troba és de que pel seu despatx passa molta gent que li diu lo que s'ha de fer és... I clar, el primer que ve està bé perquè tu apuntes i diu calla, ho faré. Però a continuació en ve un altre que et diu el que s'ha de fer és... I és el contrari que el primer i el contrari que el tercer. Els països anglosaxons, els països del nord, hi ha molta tradició de que el polític que és capaç d'arribar a acords està ben valorat. Aquí la persona que és flexible i que és capaç d'arribar a acords és un traïdor. I no fa gaire, hem tingut exemples. Sí, sí. Clar, d'aquesta manera és molt fàcil caure en la política del Io Mas i el Sostenella i no Mendalla, i a partir d'aquí és molt difícil fer coses serioses. En aquest sentit, creus que hi ha hagut una involució? Perquè tu, la teva vida política, a l'Ajuntament de Reus, per exemple, doncs, durant molts anys i molts mandats, els que hi va ser tu, però a posteriori, ha imparat acord entre forces de diferent signe, i fins i tot hi va haver una època en la que hi havia acords més enllà del govern amb una molt bona relació amb grups de l'oposició. Que tot això sona a conte de Disney. No? Era veritat, i això feia que la vida política fos una mica més fluida, si més no. I això s'ha perdut pel camí, s'ha polaritzat, estem amb la picabaralla permanent. A nivell local a vegades no tant, però a nivell general sí. Mira si era veritat i no és un conte, de que hi ha una anècdota que en un dels debats que es van fer per uns municipals de Reus hi havia 5 cap de llistes, 5 amb possibilitats de sortir, i van anar a TV3 a gravar-ho, tot i que era per aquí per la desconnexió de Tarragona, ho van fer a Barcelona. Van anar amb un únic cotxe, el cotxe de l'alcalde, per cert, de l'alcalde de l'època. Clar, és que això gairebé aquell dia no ho entenien ni la gent de la pròpia TV3 quan vam veure que arribàvem tots 5 tan contents, al cotxe baixàvem, ens vam tirar els plats pel cap en la mesura del necessari, que tampoc no va ser gaire, i vam tornar tan contents cap a casa. Això avui en dia és impensable. Potser tampoc no s'ha d'arribar en aquests extrems, però la reflexió seria una altra. Què demanem als nostres polítics perquè ens estiguin donant el que ens estan donant? Bueno, però potser respecte al que acabes de dir, a lo millor és perquè els de Reus és la particularitat de que per Reus això és possible fer-ho. Era possible, era jo possible. Crec que ara ja no ho és. Al marge d'això, tornant una mica a dir, Daniel Pi va prendre decisions fa finals de l'any 2007, també en plena sequera, abans que plogués, en relació al tema de l'aigua, quan era president del Consorci d'Aigües de Tarragona, de construir una desaladora al Foix, entre Cubelles i Cunit, i que, d'alguna manera, això serviria per al futur. Este futur ha arribat i d'allò no s'ha fet res. És a dir, els polítics de vegades prenen decisions a favor, però després els propis polítics o d'estaments més amunt ho paralitzen.
Comencem pel començament. Hi ha una hi ha dues diferències molt importants entre la sequera del 2008 i l'actual. Pels gestors que els hi ha tocat aquesta sequera, i que els planyo, dues diferències, dues coses que nosaltres no vam tenir als que ens va tocar la sequera del 2008. La primera és que hi ha hagut consens polític. L'anterior es va aprofitar la sequera per fer un pim-pam-pum polític descaradíssim i a vegades molt cruel. Però la segona, el gran punt de consum de Catalunya, que és l'àrea metropolitana de Barcelona, ens agradi o no ens agradi, a la sequera anterior, més enllà dels pantans, no tenia res. En aquesta sequera tenien una dessalinitzadora en marxa que donava la meitat del consum. Quan estàs administrant una misèria, tenir la meitat coberta et salva la vida. Per tant, aquests s'han pogut beneficiar d'una decisió que es va prendre fa uns anys i una inversió que es va fer uns anys, i encara que algun cop ho han dit, però s'ha dit en veu molt baixa, gràcies al que ens van clavar la creu a la sequera del 2008, han pogut gestionar molt millor la sequera del 2024. Anem al tema de les dessalinitzadores, aprofito. Sempre la història aquella que el metro cúbic de dessalinitzador és més car. Sí que és més car. Però com que la dessalinitzadora només funciona en els moments punt en què ho necessites, quan tu fas el mix de tot l'any, és molt més barat que fer una inversió que l'hauràs de pagar, com és portar l'aigua de la guinda punyeta, si resulta que aquell canal, com que és una obra, l'hauràs de pagar, la faci servir o no la faci servir. Per tant, en les circumstàncies mediterrànies, és una excel·lent solució. I l'última cosa, home, coses que et saben greu. Jo vaig perdre algun... Em va sortir algun cabell blanc i em sembla que tu saps de què va la història, precisament per deixar una dessalinitzadora en el punt de contacte entre la província de Barcelona i la província de Tarragona. Que era una cosa molt interessant perquè ens permetia, en cas d'apuro, subministrar a la província de Barcelona i en cas de necessitat subministrar a Tarragona, que no ens en oblidem que és un tub molt llarg que per tant és susceptible a quedar tallat en molts punts. Molt bé. Vam fer la feina, vam fer el projecte tècnic, vam aconseguir la cessió dels terrenys, vam passar l'impacte ambiental, l'avaluació d'impacte ambiental, que és dura, val? Per tant, només calia treure el constructiu i fer-ho. Va ploure i no es va fer. I ara m'ha divertit perquè n'hem tornat a sentir parlar del metro. L'estudi que hem passat nosaltres està caducat, que no hi continua, han de tornar a començar de zero. Bueno, però se n'ha tornat a parlar, però no, hi ha tornat a ploure. M'hi jugo un pèsol, que d'aquí 10 anys amb la propera sequera tornarà a sortir el projecte de la salinitzadora del Foix. Tenint en compte la imprevisibilitat climatològica i també política, no prendre mesures, diguem-ne, amb visió de futur, amb bons fonaments, és jugar a la ruleta russa permanentment. Sí. Perquè, a més, aquests problemes es produeixen, un any no plou i s'ha acabat el broc, i llavors correm-hi tots, no? Sí, correm-hi tots. Confiar en la verge de la pluja o confiar en la verge del polígon industrial, sí. Si parléssim de la seguretat a la indústria química o a la indústria nuclear, és molt poc edificant i molt poc sòlid per donar tranquil·litat a la ciutadania. Sí, però és una mica el que es demana de la política actual. Quan tu planteges un tema que no és urgent, doncs pràcticament allò no es considera. Abans de la sequera, qui se'n recordava de les infraestructures hidràuliques? I llavors, quan un tema no és candent i no és polític, costa molt passar-lo a pressupost. I com que no el passes a pressupost i com que aparentment tot funciona, posem ara un altre exemple i posem l'exemple, torno a la mobilitat i mira que el tema de l'aigua m'agrada i professionalment hi he treballat. Ara tothom es queixa perquè no s'ha invertit en Rodalies. Fa 20 anys, quan l'arribada de l'AVE, algun partit polític dels que ara més soroll fa i més es queixa, i que estava al govern de la Generalitat, o sigui, parlo de Convergència, aplaudia amb les orelles que vingués l'AVE, que l'entrada de l'AVE Barcelona es carregués dos vies de Rodalies que es va carregar a l'entrar i ens va deixar per tota la vida hipotecats a l'entrada de Barcelona, i trobava normal que allò era el futur i no reivindicava les Rodalies. I hem estat 20 anys sense invertir en Rodalies i en regionals. Si una cosa, estàs 20 anys sense invertir, no et queixis si després no funciona, perquè és normal. Jo torno a aquesta idea d'aquest dèficit que tenim de perspectiva global i de viatjar, no? Perquè hi ha els països, diguem-ne, que considerem referents, països del nord, o fins i tot França,
tenen una estructura històrica de rodalies molt sòlida. Segur que deu tenir algunes deficiències, sí, però confien molt en la interconnexió de les grans ciutats amb els municipis de la seva perifèria i, per tant, exemples n'hi han hagut i n'hi han d'èxit i de correcció de decisions equivocades. Hauríem de subvencionar que els polítics dediquin part del seu temps a mirar com... A viatjar, a viatjar, i que els problemes a vegades són comuns i les solucions també poden ser comunes. Sí, i sobretot passar del discurs a la realitat. Mirem el cas, per exemple, n'hi ha molts, però mirem el cas de França. A França, una empresa que no proporciona accés amb transport públic o amb mobilitat sostenible als seus treballadors es veu obligada a pagar un petit suplement, o no tan petit, en l'impost de societats. Paga una mica. Aquells diners van directament a subministrar el, o sigui, a proveir nou, més transport públic. Així han pagat tots els tramvies nous de França. És una figura impositiva. Què passa? Que les empreses diuen, ostres, tu, si haig de pagar, en comptes de pagar em poso la medalla. Llavors, a partir d'aquí, no fem el que fem aquí, que diem, tu, cobraràs 800 euros, a 1.000 ara, amb el salari mínim, eh? Cobraràs 1.000 euros, treballaràs a tal polígon i, a més, has de venir amb cotxe, has de tenir un cotxe. No, no, es munten sistemes que ja no són els sistemes del segle XX, que són cosa molt més moderna. Per exemple, ara que es fan no uns autobusos d'empresa que sempre van mig buit, sinó autobusos de polígon, però no amb un itinerari fixe, sinó amb un sistema demanda, que amb el telèfon... No, no, però amb el telèfon tu dius, avui l'agafo, demà no l'agafo. I en mesura d'això va, cada dia va ajustant el seu recorregut. I així un percentatge important de gent pot arribar al seu lloc de treball amb un polígon industrial sense necessitat ni que movem autobusos buits, sense necessitat tampoc d'anar-hi amb el seu cotxe. Bueno, però això és una cosa que s'ha fet i que no l'han fet els noruecs i els suecs, que són ja sempre la nostra... No, no, ho han fet els veïns de dalt, no? Per tant, d'alguna forma hi ha molta cosa a fer, però a nosaltres el que ens agrada és de parlar i de no fer, o pitjor encara, o de donar senyals equivocades. Una senyal equivocada, aquí hi havia uns peatges abusius, antipàtics, tot teníem ganes de que desapareixessin, és cert. Però hi havia la possibilitat de fer un sistema públic que servís només per pagar els costos de manteniment d'aquella infraestructura. Els bascos ho han fet. Els bascos no han eliminat els peatges. Els han reduït molt, però es continuen pagant perquè diuen que qui paga, qui fa servir l'autopista, és qui ha de pagar el cost de manteniment. Aquí hem arribat a la bogeria absoluta de que els camions que porten mercaderies i que contaminen no paguen peatge. Però els trens que porten mercaderies paguen peatge. Els trens paguen peatge, això ho sap molt poca gent. El titular de l'infraestructura és Adif, i si tu passes amb un tren per damunt, sigui Renfe o sigui qui sigui, pagues un peatge. O sigui, fixeu-vos quina senyal econòmica estem enviant. Vostè, belluguis amb cotxe, vostè, belluguis amb camió, que és, no li cobraré res, però si vostè vol anar amb tren, li faig pagar. I a més han pitjorat el servei i la circulació per l'autopista. Perquè ben, hi ha una barreja de, sí, sí, de transport pesat amb vehicles particulars que fa que sigui més perillós. És evident, és evident. I hem de recordar que en tema de perillositat les mercaderies per la carretera són infinitament més perilloses que el ferrocarril. Quan estem dient que volem les mercaderies segures, potser la primera cosa que hauríem de dir és que no volem que vagin per l'autopista. La gent jove no ho sap, però algú hauria de recordar els alfacs. Algú hauria de recordar els alfacs, i hi ha altres accidents importants que hi ha hagut, i sempre molt més, i la perillositat d'un vehicle per la carretera és infinitament més gran que qualsevol sistema ferroviari. 46 anys farà dels alfacs. Sí. Tornem a la visió estratègica i a l'aigua. Un dels temes que, per exemple, Daniel Pi va complir amb aquesta, diguem-ne, visió política. Recordo que, al marge de la sequera, quan ningú es plantejava coses, siguent president del Consorci, va construir un dipòsit d'emmagatzematge d'aigua ja depurada, a punt, o fabricada, perquè al final del riu és com una claveguera, per tant, es fabrica aigua bona. I això va servir per a la sequera, sí, per a poder garantir el subministrament. És a dir, que sí que hi ha hagut aquesta visió estratègica, sí. I de les coses positives mai se'n parla gaire, potser, no? Aquesta és una cosa que... allò, no? un dipòsit com és de gran, i algú pensa que contestaré en metres cúbics. Mentida.
Els dipòsits tenen la capacitat d'escomptar amb hores. És a dir, si aquí deixa d'arribar-hi aigua, durant quantes hores jo podré subministrar? Llavors, què havia passat en el cas del Consorci? En el cas del Consorci, el que havia passat és que des que s'havia inaugurat s'havia posat, havia incrementat molt el consum, els dipòsits eren els mateixos, però, esclar, les hores en què aquells dipòsits ens donaven seguretat d'abastament havia baixat molt, molt, fins a punt de que, en algun cas concret, i hem de pensar que tots els sistemes d'aigua són crítics, és a dir, davant d'una contaminació, davant d'una d'allò, els has de tallar. Per tant, pot rebentar la canonada perfectíssimament, i de fet ha passat. I llavors el que cal és tenir les hores, prou hores de reserva, tu i els ajuntaments, eh? No ens en oblidem que els ajuntaments aquí també tenien deures a fer. Bueno, en el seu moment vam ser capaços, això, de crear una sèrie, aprofitar uns fons europeus, que en aquell moment hi havia, i aprofitar per fer una sèrie de dipòsits que el que ens van permetre és donar major seguretat. Van quedar coses al tinter. Van quedar coses al tinter, voldria dir, per exemple, crear uns punts d'intercanvi per situacions d'emergència amb altres sistemes, que en un moment d'emergència poguessis agafar aigua, entre cometes, prestada, doncs, del pantà del Gaià o del pantà de... I després tornar-los-hi, eh? Evidentment, no estem parlant aquí de... Però això va ser, ja va ser impossible, no vam ser capaços de... No ens va donar temps ni capacitat política. O van quedar altres coses, i jo continuo dient que un dia o altre, espero que no passi, però un dia o altre pot passar de que el sistema... Posem-nos una mica agafes, en ple mes d'agost, amb la costa a rebentar, i el sistema del CAT té una fallada de les que poden ser greus i que tinguis uns dies de no subministrament. És que no tenim la possibilitat d'aquest subministrament alternatiu des del nord que altres vegades havíem plantejat, controlat, d'emergència. Llavors, aquell dia serà quan ens en donem compte que no ho tenim. I aquell dia no hi haurà res més a fer que restriccions durant un temps que espero que o no passi o que sigui el més curt possible. Daniel Pi, has dit fa un moment que, per sort, no estàs en política, però vas estar-hi molt, molt de temps i molt intensament. Com observes, diguem, la situació política que s'està generant en les últimes conteses electorals? Fa poc hem viscut unes europees, vam viure unes generals, unes municipals. Aquest procés de dretanització, d'aparició de forces d'ultradreta, qüestionament de drets que semblaven que estaven absolutament consolidats, com ho observa un home com tu, que ets un home d'esquerres? Sí, sí, ho soc, i em sembla que a aquestes altures ja no em curaré. Comencem per les culpes pròpies, eh? L'esquerra d'aquest país i especialment a l'esquerra del Partit Socialista, la veritat és que una bona part dels mals que tenim ens els hem guanyat a pols. Bé sigui per allò, per aquell purisme desbocat que fa que el que no sigui allò perfecte doncs ja no val per res i l'apartem, bé sigui per les lluites caïnites, com ara hem tingut un exemple de manual, que em sembla que ningú no pot entendre com l'espai a l'esquerra dels socialistes no és capaç d'arribar a una entesa, encara que només sigui per presentar-lo a les eleccions i quedar mínimament dignes. Però això seria la primera esfera, els partits. Per darrere hi ha el tema social. Hem sigut capaços de convèncer la societat de que les solucions col·lectives no són bones. És mentida i és un error. Si no tinguéssim sanitat pública, en aquest país ploraríem com a desesperats, i els països que no la tenen saben de què parlo. Per un americà fotre's malalt pot ser un problema d'arruïnar-se. Nosaltres aquí ens fotem malalt i ho passem molt malament, però no tenim problema econòmic. I qui diu això diu altres sistemes, alguns que funcionen millor o altres que funcionen pitjor. Però hem aconseguit convèncer la gent que això no fa falta, i aquella paraula placebo falsa, mal utilitzada, de la llibertat. No, no. Aquí, llibertat. I a partir d'aquí, això ven molt bé. Si a continuació hi afegim el desprestigi de la política, i amb això no vull dir que no hi hagi algun polític que s'ho mereixi, que segur que sí, però també n'hi ha molts que no, i d'altra banda és que la política és imprescindible per buscar aquestes solucions col·lectives que les necessitem. Però, noi, aquí guanyen ells de moment. És a dir, el discurs a la societat està siguent en gran mesura un discurs de salve-se quien pueda, me salvo yo. Comunisme o llibertat. Sí, comunisme o llibertat, sí, però vull dir, és una mica aquest tipus de qüestió que Madrid
té una justificació, perquè la societat madrilenya és molt particular, perquè hi ha molta gent aposentada pel tema de la capitalitat, etc, etc, però com altres llocs torna a ser el del tret al peu. Quan en un barri obrer, quan en un barri treballador, sento que el que diuen és menys impostos, penso, escolta, perdona, et quedaràs sense el servei de neteja al carrer, et quedaràs sense la sanitat, et quedaràs sense un munt de coses, i llavors diràs, escolti, no, mirem quins són aquells béns i aquells col·lectius que volem mantenir, com els podem millorar, com els podem finançar. No caiguem tampoc, que a vegades l'esquerra hi ha caigut i molt, amb promeses absurdes de no, això que lo paguen los ricos i tal. No, busquem un sistema fiscal raonable per a tothom, i són solucions que creen societats que pel meu gust són molt millor que les societats hiperliberalitzades a les quals has de viure dins d'una urbanització tancada amb guardes de seguretat. No m'interessa. El sistema educatiu està, no dic fent aigües, però no està contribuint prou a generar una societat més crítica amb valors compartits, amb apostes pel diàleg, i està triomfant l'individualisme incentivat per l'eclosió i la tècnica invasió de les xarxes socials? Jo tinc una filla mestra, per tant, el més prudent seria no contestar aquesta pregunta, que després em renyarà. No carreguem els mestres totes les feines que no fem a casa. O sigui, hi ha una sèrie de coses de transmetre coneixements, etc., que és feina de l'escola. Transmetre valors, si no és una feina conjunta, com a mínim conjunta, escola-família, serà molt difícil, i potser el problema més gros el tenim a les pròpies cases, sense desmereixer. Una altra cosa és que, de la mateixa manera que em sento molt còmode parlant de que tenim un sistema sanitari bo, que tots sabem de que tal cosa no funciona, que tal cap hi ha tal de... però que en principi el sistema és sòlid perquè els professionals aguanten com a jabatos, perquè per un munt de coses, que no és allò de, no és una cosa rosa, però és més difícil defensar actualment el sistema educatiu. Caldria, i jo no sóc especialista i puc parlar d'aigua i puc parlar de mobilitat, no puc parlar d'ensenyament, però caldria que ens replantegéssim què hem de fer amb el nostre sistema educatiu perquè fos més capaç de complir la seva funció, i què hem de fer amb les famílies per tal de que no vulguin que no només li ensenyin, sinó que el nen, a més, vol domestiquin a l'escola. I posats a demanar la regeneració política, és a dir, dels partits i del fair play i el funcionament, per on hauria de passar en aquests moments del segle XXI o en perspectiva de futur, vaja? No tinc vareta màgica, òbviament, però la primera cosa que cal és que ens fem una reflexió. Amb la imatge que estem donant dels polítics i de la manera que estem tractant els polítics, a mi hi ha una frase, una locució verbal que no la faré servir mai: classe política no hi crec, les classes socials són una altra cosa, però de la manera que hem tractat els polítics, que tractem els polítics en aquest país, qui volem que es dediqui a la política? Diguem-ho d'una altra manera. Avui en dia pot haver-hi un polític que no sigui corrupte i li estem oferint un sou inferior al d'un director d'oficina bancària. Li estem exigint 24 hores al dia, en el món local és així de bèstia, de permanència. Després, quan pleguen, i hi ha hagut casos sagnants, una feinada per tornar a la seva feina habitual, no sé, que sigui funcionari. I responsabilitat patrimonial. Responsabilitat patrimonial. I d'això alguns en sabem una miqueta. Escolta'm, qui vols que es dediqui a la política si no gent que hi va per un interès que no és ben bé coincident amb l'interès global? Per tant, la primera cosa és dir, escolta'm tu, de la mateixa manera que sabem que hi ha metges i algun metge no és bo i de llonces, també necessitem polítics, Els necessitem. Els necessitem bons, però el primer que necessitem és polítics. I la segona cosa és molt difícil, però qui té la feina, tu fas la política. Quan jo estava a la política, feia la política. Després hi ha un que té la feina d'explicar la teva política, que acostumen a ser els mitjans de comunicació abans, i avui en dia són les xarxes socials i els mitjans de comunicació. Tenim dret a exigir que aquests mitjans de comunicació siguin capaços d'explicar la complexitat i la profunditat. Ja aquí hem patit molt d'un cert banalització,
que ha acabat donant una imatge distorsionada i que ens ha acabat perjudicant. Però això és molt difícil, eh? Perquè jo diria que el malalt no vol la medicina, diria que a la societat ja li agrada el que anem carregant en contra dels polítics. De fet, Reus i l'Ajuntament de Reus va ser el paradigma d'un cas, com és el cas del tema Innova, que, encara no s'ha resolt en la seva globalitat i que va afectar la imatge i la honorabilitat de moltíssimes persones. I jo no sé si això té a veure també amb la confusió entre el poder legislatiu, el poder judicial, el poder mediàtic. Quan tot això no està ben bé alineat, genera distorsions que no són bones. No, a més, a veure, la primera cosa que tu tens dret a demanar és coherència. El que no pot fer un partit polític és dir, jo no reconec els tribunals espanyols i a continuació fotre't una denúncia amb un tribunal espanyol en contra teu. I això a Reus es va donar, ho va fer la CUP. Home, no, diu, si tu no els creus, no denunciïs, perquè jo no puc permetre el luxe de no creure-me'ls. He hagut d'anar allà, he hagut de pagar el meu advocat, he hagut de fer totes les despeses, i bueno, finalment, en el cas del que és el Tribunal de Comptes, va fallar en contra de les pretensions i ens va posar com a innocents. Continua encara un cas penal, el jutjat número 3 de Reus, porta 15 anys, no s'ha obert judici. En la meva opinió personal, és un escàndol. Escolti, que em jutgin d'una vegada, cony, ja tinc ganes jo de saber, és que al final, el dia que aniré a declarar, em preguntaran, diré que no me'n recordo, però és que serà veritat. Perquè hauran passat tant de temps. Home, el mínim que es pot exigir als jutges és que facin la seva feina. I que facin la seva feina vol dir que, escolti, el que va passar aquell dia està en un acte. No hi ha coses secretes. Està en un acte que tots reconeixem que respon a la realitat. Faci'ls en favor de mirar-s'ho i decidir si allò és delicte o no és delicte i fem el judici. No, 15 anys sense judici, amb el dany patrimonial que això et crea, amb el dany reputacional que això et crea, i sí, jo estic molt tranquil amb la meva consciència, sé que vaig fer el que havia de fer. Però en tot cas, quan la política, perquè la CUP va voler ser més sacrosanta que ningú, perquè algun alcalde que va entrar en aquell moment li va semblar que allò l'afavoria, i la va pifiar, però li va semblar, ens hem trobat gent que la nostra trajectòria vital, home, ningú no t'ha donat, jo no ets, o sigui, no s'ha d'agrair pel fet d'haver anat a la política, ningú no m'ha donat les gràcies a mi, però entre en tot tinguin les gràcies i que et fotin els tribunals, hi ha una gran diferència. Això també fa que la gent no vulgui anar a la política, la gent vàlida no vulgui anar a la política. Jo veure, en època que em va tocar la feina de fer llistes electorals a Reus, i jo sabia quan anava a veure una persona que valia la pena que em deia, sí, no, el meu suport el tens, posa'm del 4 en avall. Nosaltres mai no vam passar el 2, ja sabien el que es deien. La regeneració també anava una mica d'això, és a dir, d'un sistema que està enquistat aquí, potser més que el segle XXI vivim el XIX, s'ha corregut el palet i llavors anem una mica perduts en relació al que és l'Europa que ens tocaria viure, no? No, en la meva opinió, en aquests moments l'evolució nostra i l'evolució europea van bastant en paral·lel. Cada lloc hi ha particularitats, però el despiste, comencem per aquí, de l'esquerra més de llances, que sembla incapaç d'anar més enllà de la consigna. La simplificació exageradíssima dels debats polítics, i l'agressivitat i el Tomàs està sent una mica una cosa que s'està passant a tot arreu. I quan tu, encara que sigui una frase molt repetida, quan tu vols donar solucions simples, automàticament, per donar solucions simples, la dreta ens guanya per golejada. Amb aquestes últimes eleccions europees hi ha hagut un cas que jo no sé si va més enllà de l'anècdota, que és aquesta història de s'acabó la fiesta, que han tret 800.000 vots amb un discurs, no de Vox, a l'extrema dreta de Vox. Amb una absència. No em queixo perquè estiguin a l'extrema dreta de Vox. El que em queixo és que 800.000 persones han votat una cosa sense programa. Aquesta és la meva queixa. O sigui, aquests 800.000, tu què esperes? A part que aquesta persona ha aconseguit immunitat parlamentària, que el felicito, podrà continuar. O sigui, a partir d'ara, sí. Que aquesta persona hagi de respondre d'aquelles acusacions que té, i serioses, d'haver manipulat, d'haver mentit, d'haver injuriat, aquesta persona serà molt més difícil fer-lo pagar per això. Però aquests 800.000, què han votat? Res. Han votat un lema. Oi, que és bonic, s'acabó la fiesta. Sí, jo els voto. Home, per favor,
una mica de seriositat. El que s'ha acabat és el temps, ja. Ai! Molt contents d'haver-te tingut aquí, d'haver estat aquesta estona parlant una miqueta de tot, i sort que tinguem tots plegats a la nostra vida. I tant. Carpe sort. Diem. Carpe diem, estar viu, passi el que passi, és una gran sort, ho hem de viure, i si a més contribuïu una mica a arreglar el planeta, a la mobilitat, als trens, i aconseguim el tramvia, doncs escolta, mira, ja tenim uns quantes coses per lluitar. Que els déus t'escoltin. Igualment, que ens escoltin. Gràcies. Adéu-siau.